Aleshores, a aquesta gent que vas a portar ahí tindràs que donar-li serveis, tindràs que donar-li aula, tindràs que donar-li electricitat i tindràs que donar-li una sèrie de serveis. D'on els traurem? No està clar, vull dir, tampoc és sostenible demanar que t'estiguen donant aula d'altres llits de rius per a poder desenvolupar un turisme que no és sostenible per si mateix, no? Això està fora de tota lògica. Con el colegio de la calle Puerto Rico y con los miles de niños que no tienen escuelas. En quant al cas de Patrais, ahir estem parlant, ja més que d'una qüestió especulativa, és una qüestió de salut pública, no? Per tots és conegut que l'alt voltatge però de les persones és nefast, vull dir, està prohibit, la OMS recomana que tant les torres com els generadors elèctrics o els grans transformadors estiguin allunyats de la població i en aquest cas van enmig d'un barri on la gent està vivint i van a tindre allí no és una indústria, un megatransformador elèctric, vull dir que això afecta la salut. A més, compta en el vistiplau de l'Ajuntament, compta en el vistiplau de la Generalitat i del Govern Central. Según estuve calculando, solamente para consumo humano eran 180 y tantos litros lo que se necesitaban al segundo. Que vamos, es barbaridades. De hecho, la Confederación Hidrográfica del Júcar dijo desde luego que no, que a esto no se le puede dar, no solamente a este país, sino a casi todos. Y no hace mucho en prensa venía que de todos los países que habían presentado, solamente la Confederación Hidrográfica del Júcar podría dar a 8. Un altre projecte molt important també seria el de Vallada. En Vallada preveu la urbanització del 90% del terme municipal, o sigui, estem parlant d'un poblet de no arriba a 5.000 habitants, estem parlant de la urbanització del 90% del seu terme municipal per a fer un megapolígon industrial destinat a restaurar i a rehabilitar, a reparar yates, o sigui, vaixells de luxe, no? Preveu inclús un llac artificial on se puguen provar aquests vaixells i clar, en una zona on el riu Canyoles, que és el que passa per allí, porta molt poqueta aigua i realment l'atrocitat ecològica que s'estan plantejant és salvatge, no deixen ni un pam de terra per al cultiu. En cuanto a las críticas sobre que gasta mucha agua los campos de golf, hay agua suficiente. Si gastan casi igual que una hectárea de naranjos, si solo hay 24 campos de golf al país valenciano. Hablando en pesetas, pongamos 30 millones de pesetas, 12.000 pisos, ¿cuántos miles de millones de pesetas son? Aberrante, más encima la obra civil, que también, que si los campos, que si las depuradoras, que si las calles, las zonas verdes, es un monto de millones, miles de millones de euros. Claro, ¿cómo no se van a poner a favor los señores del ayuntamiento? Pero en cambio, al pueblo no le escuchan.